Ja en tenim prou, i ja en tenim prou, moltes vegades ho diríem, però sempre diguem el mateix, ja en tenim prou. Però no sabem exactament, jo crec que exactament tenim ben clar el que és. Jo crec que exactament el que tenim prou és que el país no dona per més. El país no és un país... Jo recordo un llibre quan era jovenet que vaig llegir, que era un país sense política. I jo crec que és un país sense política. Jo crec que és un país que la gent no té clar això. Això que ve des del 1400 i pico no ho té clar. O sigui, això de que el país és un país no ho té clar. Ells creuen que els valencians són valencians, són divertits, són molt divertits, diga de pas, i que això és el que els caracteritza. Però no es donen compte que els valencians, a més d'això, tenim una forma de ser, una forma de comportar-nos i una història que ens dona possibilitats de ser un país, com pot ser Catalunya, com pot ser el País Basc o com pot ser Galícia. I que els castellans, en això de Godos, s'han cregut que són els únics importants i que són els únics que han fet Espanya i coses d'aixes. Molt bé, ells han fet Espanya, però nosaltres no som Espanya, som una altra cosa. I això és el problema. El problema és que no se queda això clar. I això, mentre no estigui clar per a tots els valencians, no està clar per a ningú.